Fixa't si pots instal·lar-te en una posició còmoda i, a mesura que et quedis quiet, que et quedis quieta, pren-te uns moments per portar la teva atenció a la respiració o l'ancoratge corporal o sensorial que et resulti més còmode. Deixa't relaxar i descansa en la respiració o en les sensacions corporals, només aportant una atenció tranquil·la i clara a la teva experiència, moment a moment. Si ara ja t'has acomodat una mica a la teva postura, amplia el camp d'atenció, aportant la mateixa qualitat d'atenció i presència per notar les sensacions que sorgeixen. Estàs explorant l'increïble riu de sensacions del teu cos, com a testimoni conscient. A mesura que certes sensacions es tornen predominants, atrau-les a la teva atenció, sentint-les plenament. I mira si hi ha alguna paraula que descrigui la teva experiència. Pot ser tensió o dolor, calor, pressió. No cal esforçar-se per recórrer un diccionari mental i trobar la paraula exacta. Només observa quina paraula sorgeix a la consciència i repeteix-la mentalment, amb un to suau. Deixa que la denominació sigui suau, com en un segon pla, de manera que el 5% de la teva atenció estigui fent la notació mental i el 95% estigui amb l'experiència real. A mesura que anomenis les sensacions que predominen, permet que siguin tal com són i segueix parant atenció a l'experiència sentida que s'està desenvolupant en el moment present. Potser notaràs que les sensacions es mantenen iguals,
o que es fan més intenses, o que es mouen, o desapareixen. Si un determinat cúmul de sensacions segueix cridant la teva atenció, torna a sentir quina paraula les descriu millor i fes una nota mental del que estàs experimentant. Continua d'aquesta manera. Sent testimoni del flux canviant de sensacions que es mouen a través teu, sentint-les plenament, anomenant allò que predomina i deixant-les ser. Tingues en compte que aquesta nota mental és una eina opcional, una cosa per experimentar, per utilitzar-la en alguns estats del cos i la ment, i potser no en d'altres. Si la notació afegeix claredat, perfecte. I si sembla que crea tensió o d'alguna manera s'interposa, no dubtis en deixar-ho anar. La qüestió no és aturar el riu de sensacions, sinó conèixer-les amb consciència. En aquest moment et podries preguntar: què està passant dins meu ara mateix? I puc estar amb això que em passa? Sentint el flux de sensacions? Siguin subtils o fortes, deixant que la vida sigui tal com és?
Ara, torna a la teva base d'origen, l'alè del teu cos ancorat, la tensió tranquil·la i constant, descansant amb l'entrada i la sortida de la respiració, o descansant a l'àncora que hagis triat amb una atenció plena. Si durant aquests últims minuts una sensació forta crida la teva atenció, aleshores deixa que la teva àncora principal s'allunyi i torni a posar tota l'atenció sobre el que està sorgint, anomenant-lo, oferint la teva presència. I si res fort et crida l'atenció, continua descansant en l'àncora que sigui més còmoda per a tu. Relaxat i alerta, sentint aquesta àncora. Potser la respiració en primer pla, encara conscient del camp de sensacions de fons. Estàs aprenent a estar centrat, equilibrada i present per a la respiració i el món viu de les sensacions, sàviament conscient d'aquesta vida canviant. El so d'una campana finalitzarà aquesta pràctica.
Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.